Bé, ens hem reafirmat, evidentment, en les declaracions que hi va haver en el transcurs d'aquell programa televisiu, perquè és en el que creiem i, de fet, la realitat així ho manifesta també i, per tant, no hem d'avergonyir-nos de pensar d'aquesta manera. Totalment contraris a aquests règims totalitaris que pretenen unificar el pensament dels seus ciutadans, que no permeten la lliure expressió d'opinions i d'ideologies. Hem vingut aquí en part per defensar i per vindicar precisament aquest dret a la representació política, però també la llibertat de poder-se expressar, d'opinar, ideològicament posicionar-se on a cadascú li sembli pertinent, sense ingerències de l'administració pública. Creiem que allò que no saben guanyar dins l'arc parlamentari a través del debat intenten guanyar-ho aquí a través dels tribunals i, per tant, doncs, nosaltres ens hi posicionarem frontalment en contra i, evidentment, batallarem per garantir el lliure pensament dels ciutadans catalans. Puc preguntar el que ha sortit al diari ara del candidat a Girona? Sí, no, nosaltres anunciem formalment cadascuna de les nostres candidatures i quan sigui el moment, doncs, evidentment, presentarem el nostre candidat. Però va a partir una mica. Següent. Sí, per això. No sé si l'advocat vol afegir, Sí. ja que és el protagonista. Bé, aquí no es tractava únicament d'impugnar Un unes... moment, que vaig...